En darrer comunicat de la Conselleria de Sanitat Pública confirma 37 casos positius nous de coronavirus al País Valencià, dels quals 6 són a la província de Castelló. A més, es segueix realitzant l'estudi de contactes del brot declarat a la ciutat de Castelló, on s'han confirmat 4 nous casos, augmentant a 27 el total de persones afectades. El Festival de Música Medieval i Renaixentista s'ha presentat a la localitat de Morella amb la presència del director del festival, Carles Magraner, i l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès. La novena edició arriba del 17 al 23 de juliol amb un total de 12 concerts i on es seguiran totes les mesures i protocols de seguretat per garantir la salut de les persones. Des d'avui fins al 9 de juliol, els alumnes de segon de batxillerat estan immersos en les proves d'accés a la universitat. Enguany, molt diferents de les dels altres anys, on els alumnes realitzaran les proves als seus centres educatius i seguint totes les mesures de seguretat. A l'IES Els Ports, un total de 20 alumnes s'han presentat a aquestes proves. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimarts, 7 de juliol. Comencem! El darrer comunicat de la Conselleria de Salut confirma 37 casos nous de coronavirus al País Valencià, dels quals 6 són a Castelló, 7 a la província d'Alacant i 24 a la província de València. A més, cal sumar 3 no assignats anteriors. D'aquesta manera, són 282 casos actius en estos moments al País Valencià. Salut Pública segueix realitzant l'estudi de contactes del brot declarat a la ciutat de Castelló, on s'han confirmat 4 nous casos positius que augmenten a 27 el total de persones afectades. Tot i això, la comunitat ha encadenat 6 dies seguits sense cap notificació de defunció per coronavirus i s'han comptabilitzat 102 altes. Per altra banda, el nombre de persones ingressades als hospitals valencians segueix en descens amb un total de 51 pacients, 4 d'ells a les unitats de cures intensives, 5 a la província de Castelló sense pacients a l'UCI, 20 a la d'Alacant i 26 a la de València. El director de l'Early Music Morella, Carles Magraner, i l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, han presentat la programació de la novena edició d'aquest festival, que tindrà lloc del 17 al 23 de juliol amb un total de 12 concerts, una edició que seguirà les mesures i protocols de seguretat per garantir la salut de les persones. El director de l'Early Music, Carles Magraner, junt amb l'alcalde de Morella, Ramsès Ripollès, han anunciat la celebració de la novena edició d'aquest festival de música medieval que tindrà lloc del 17 al 23 de juliol. De nou estem amb l'Early Music a Morella, en esta segona quinzena de juliol, en esta novena edició, l'any que ve ja en farem 10 anys, que sembla que fos ahir quan començàrem, i agraïts, com no pot ser menys, per l'esforç que s'està fent per part de tots, en primer lloc per la voluntat de l'alcalde de voler fer el festival enguany. Crec que era necessari per seguir donant cultura, per seguir donant il·lusió i per seguir fent de les activitats i normalitat a aquestes noves circumstàncies que s'ha tocat viure, la voluntat de l'Ajuntament de portar-lo endavant, és d'agrair, i encara que s'hagi fet fer un esforç immens per a tots, el farem amb totes les mesures de seguretat que cal i extremant-les al màxim pel respecte que es tenen els ciutadans de Morella, aquells que ens han deixat per culpa d'esta pandèmia i evidentment la gent que va visitar com a turista Morella, però també tots els que venen com a alumnes i professors al curs. Va ser una edició singular, encara que amb les mateixes a les mateixes línies de treball que han portat sempre. Sabem tots vostès que se fa un curs en el que venen professors d'arreu del món, enguany en seran menys perquè n'hi ha molts d'ells que no poden viatjar, venia un professor de percussió d'Israel, venia un professor de Suïssa,
ja vindran l'any que ve. Aquest festival estarà replet d'actes culturals que un any més adornaran la ciutat de Morella amb els seus concerts, conferències i altres activitats que es duran a terme en els llocs més emblemàtics de la ciutat. Com a novetat, enguany les entrades s'hauran d'adquirir amb antelació per evitar el contagi del virus. N'hi haurà menys oferta de places, hem de reduir a la meitat l'aforament i si tenen interès en assistir als concerts hauran de fer-ho amb antelació. Dir-los que farem altra vegada la dansa de la mort per concloure, que farem un bureu que el farem a la plaça de Bous perquè tota la gent pugui estar en la distància, en les garanties de seguretat que calen i que tindrem quasi 10 concerts en aquests diversos espais per a gaudir de la música antiga i sobretot torna a dir que el que més ens importa enguany són aquestes mesures de seguretat que hem de prendre, que hem de respectar moltíssim l'ús de la mascareta, hem de respectar les distàncies i així ho farem en tots els concerts. Però que una vegada preses en sèrio aquestes mesures de seguretat, hem d'obrir la porta a la cultura, hem d'obrir la porta a gaudir de nou de tot aquest esdeveniment que espera la ciutat de Morella, l'Early Music, i invitar a tot el turisme que vinga, invitar a tota la gent que consumisca Morella, que a la fi és que consumisca el seu patrimoni, la seva gastronomia, les seues tradicions, la seva gent, i és el que volem, omplir de música de nou Morella, tornar a donar un poc d'il·lusió després d'aquests mesos tan durs que hem passat tot, a títol personal i a títol professional, per a tots ha sigut dificilíssim. Imagina'ns per a la cultura i per als músics també el difícil que ha sigut aquests temps, però bé, anem a confiar en que siga el renaixement, l'obertura de la cultura de nou i trobem una normalitat en esta nova vida que ens ha costat viure. Els recintes on es realitzaran els actes disposen de l'espai suficient per a que el públic pugui assistir respectant totes les mesures de seguretat necessàries. Evidentment, pues, s'ha adaptat aquesta programació als llocs que complisquen pues, les mesures de seguretat que ara ens imposen, sobretot en aforaments. Dic que pues, acabem de tindre també una reunió precisament d'això, no? de tots els protocols a seguir per a que tota la gent vingui en absoluta tranquil·litat i a gaudir de lo fonamental, a gaudir de la música, a gaudir dels músics i a gaudir dels espais. Els concerts tindran lloc en el Convent de Sant Francesc, en l'Arxiprestal, en l'Església de Sant Joan i també en el Teatre Municipal. Hem adaptat, com dic, pues, totes les activitats i des d'ací pues, convidar a tota la gent que del 17 al 23 de juliol pues, que pugui vindre a gaudir pues, d'este complet programa. Un total de 100 persones, entre alumnes i professors, acudiran a la cita cultural que s'inicia la pròxima setmana i que espera tenir bona acollida entre els veïns de Morella i altres visitants que estiguen per la zona. Amb un mes de retard, aquest matí els alumnes de segon de batxillerat han començat les proves d'accés a la universitat que duraran fins al pròxim 9 de juliol. Enguany unes proves molt atípiques on s'han de garantir les mesures de seguretat i higiene. A l'IES Els Ports, un total de 20 alumnes es presenten a aquestes proves. Aquest dimarts han començat les proves de la selectivitat UEBAU d'accés a la universitat per als alumnes que aquest any han cursat segon de batxillerat. Aquestes proves han estat endarrerides per l'aparició del coronavirus. A més, l'altra novetat important és que l'alumnat no s'haurà de desplaçar fins a Castelló per a realitzar els exàmens, ja que es faran en el mateix centre amb professors d'altres llocs. Per a realitzar aquestes proves, l'IES Els Ports de Morella ha hagut de prendre totes les mesures de seguretat indicades. Les mesures que s'han pres són doncs, les que emana la legislació sanitària. Tenim els alumnes assentats en que en un radi de 2 metres no coincideixen amb un altre alumne, han d'entrar en mascareta a l'examen, han de fer llavar de mans en gel hidroalcohòlic, després, en vez d'agarrar el DNI que se comprova a la porta, el deixaran damunt la taula i passarà als membres del tribunal a revisar bueno, la identificació de cada alumne. Els alumnes sí que durant l'examen, com estan el suficientment separats, podran llevar la mascareta per estar més còmodes. Però en el moment d'entrar i en el moment d'entregar d'eixir i entregar l'examen, pues, tindran que anar amb mascareta. Aquest any 20 alumnes es presenten a les proves que han començat aquest matí amb 2 assignatures de pes. Se presenten 20 alumnes a selectivitat. Ara este primer examen és el d'Història d'Espanya, que el començaran a les 9:30 i després avui per al matí tindran valencià.
Per a que no hi hagi cap problema causat per la relació habitual entre professors i alumnes, hi haurà vigilants d'altres centres. Hi ha, a més, un coordinador del mateix que sí que coneix a tot l'alumnat. En principi, els professors del centre. Hi ha un coordinador, que és el que coneix el centre per si hi ha algun tipus de problemes, però tant els vigilants com els membres del tribunal venen de fora. Enguany hi ha dos tipus de professors que participen en les proves. Un són els membres de tribunal, aquests es designa la UGI, i d'alguna especialitat són els que corregeixen els exàmens. D'estos de membres de tribunal ne tenim dos, vale? Que són, entre cometes, els que dirigeixen la prova, i després tenim dos vigilants que han vingut d'un altre centre. La funció dels vigilants, com en la seva paraula indica, és vigilar l'examen. En principi, ells no tenen cap funció més que ixa, vale? Controlar que entren els alumnes, que isquen i vigilar els exàmens. En cas de que algú necessitara anar a les recuperacions, per ara sembla que serien al mes de setembre en la pròpia universitat, com es feia habitualment. Al setembre esperem que no vagi ningú, això primer que res, però la idea és que, com serà poca gent, que sigui presencial a la universitat. Aquesta és una setmana que marca el futur de molts joves d'arreu del país. En Lies els Ports, 20 persones treballen per a poder estudiar allò que més els agrada i qui sap si dedicar-se a aquesta feina algun dia. Des d'ací els enviem tota la nostra força i ànim. Vilafranca torna a poc a recuperar l'activitat cultural al municipi. Aquest dissabte, l'Alberg La Parreta organitzava una visita teatralitzada a la Pedra en Sec que va acollir el nombre màxim de persones permeses en les activitats a l'aire lliure. Vilafranca recupera l'activitat cultural amb una ruta de la Pedra en Sec teatralitzada després de mesos en el confinament, i la parada de tota activitat ha estat la protagonista. Per poder fer aquesta ruta senderista cultural han recomanat l'ús de mascaretes, tot i que mantenir la distància de seguretat no era complicat. I avui reprenem un poc l'activitat tant de lo que és l'alberg, que és el primer cap de setmana que ja tenim gent i hem tornat a començar, i la primera activitat que fem aixina de grup. Canvia molt un poc la visió de lo que teníem a millor fa un mes, no sabíem com organitzar, com seria. Al final jo penso que aquesta activitat és una de les activitats que d'alguna manera són fàcilment adaptables. Ja hem estat tot el rato a l'aire lliure, encaixinar, hem recomanat que la gent porti mascaretes igualment, perquè en algun moment podem a millor fer el rogle més xicotet d'alguna manera i per veure alguna cosa així més protegits, però se podran mantenir les distàncies sense cap problema. La regulació també marca el màxim de persones que poden participar, on la inscripció s'havia de fer mitjançant un formulari previ. Les activitats d'aire lliure només se poden fer per a 30 persones com a màxim, doncs això ha sigut el tope. Van ficar un formulari d'inscripció, crec que el van penjar el dilluns i el dimarts ja estava tot complet. Entonces, claro, jo crec que la gent ara té ganes d'eixir i activitats d'aquest tipus que, com dic, penso que se poden controlar en l'aspecte del contagi bastant fàcil, té ganes de tornar un poc a eixir al camp i a fer cosetes. Per al 19 de juliol no tenim programa un altre, suposo que passarà igual, ja anunciem quin dia fiquem el formulari per inscriure-se la gent i tornem a fer, o tantes com faci falta si hi ha demanda. Esta iniciativa està dedicada als visitants de cap de setmana, però també a aquells vilafranquins que no l'havien fet i després poden donar-ho a conèixer. La teatralitzada esta portem dos o tres anys que l'estem fent, i en aquest cas és l'Ajuntament de Vilafranca qui ens ha demanat que fiquem aquestes activitats, a través d'ells és com les han programat, i pensem que ajudarà un poc a que gent que estigui per la zona pugui animar-se a participar, i així com el cas d'avui, que molta dels participants són del poble mateix, que ajudi també a que l'activitat la coneixien, la veuen, a sentir parlar, però potser no havíem participat mai, i que també pensem que és bo que la gent del poble, que normalment acaben sent els que compten a un veí, a un company de treball, això, quines activitats o quines coses se poden fer al poble, doncs ho puguem viure de primera persona, i són els que a millor modo després ens ajuden a donar-ho a conèixer. Estes rutes intenten donar-li una altra imatge diferent a les més habituals, amb un personatge que ha viscut de primera mà la utilitat de les construccions amb la pedra en sec. Nosaltres fem rutes interpretatives, això, de diferents tipus. Esta, que és la que fem teatralitzada,
el que intentem fer és ampliar aquesta visita d'un guia que va contant en diferents parts del recorregut la temàtica que li donem a l'excursió, a través d'un personatge que mos és a meitat del recorregut i que va interpel·lant en el guia i esta persona, que és una persona que ha treballat tot el dia la vida al camp, que sap de com se guarda el ramat, de quines activitats se fan al camp, de com se paredae, de quins noms tenen els diferents tipus de construccions o les diferents maneres de treballar la pedra. Entonces, crec que aporta molt més que quan això ho està contant tot el rato un guia, que d'esta manera se fa més ameno, intercalem alguns jocs, algunes coses dins de l'activitat, que fa que, bueno, el recorregut és apenes 4 quilòmetres, que se podrien fer en una hora tranquil·lament, pues solem tardar 2 hores i mitja o aixina, perquè el motiu ja no és tant una activitat senderista com interpretativa. Entonces, se fa tranquil·lament, que la podem fer famílies, xiquets, sense cap problema. Amb aquesta ruta senderista i interpretativa innovadora en referent a aquest patrimoni, Vilafranca reprèn l'activitat cultural. Es vol mantenir potent almenys fins a finals d'aquest 2020, on acabarà la capitalitat cultural valenciana. Ja han finalitzat les obres de reparació del tram de la carretera de la Teuleria, uns treballs que es van haver de realitzar pels desperfectes ocasionats pel temporal Glòria i que es van endarrerir amb l'aparició del virus. El tram que uneix la carretera de Castelló amb la CB14 ja està oberta al trànsit. Aquest accés s'ha tallat degut a les obres que van haver de fer-se com a conseqüència del temporal Glòria que va arrasar diferents zones del municipi de Morella el passat mes de gener. El passat divendres ja se va procedir a l'asfaltat de la zona de les obres on s'havia arrelat aquest mur, que havia tingut dificultats des de les darreres nevades de la tempesta Glòria, ¿vale? I en l'asfaltat pues, s'ha procedit... Bueno, s'ha acabat ja tot el projecte que teníem ahir d'arreglament d'aixòs desperfectes que van haver després de la tempesta que eren, recordem, el mur que hi havia en l'avinguda Castelló, en l'eixida de Morella mateix, este mur en la zona de baixar la Teuleria, com els 3-4 portes, que al final han sigut 4, s'ha procedit a arreglar 4, en la zona del camí del Nogueral i a baix del Beltrán. No? S'ha procedit a totes les obres i podem dir que han finalitzat totes. I afortunadament, pues, ja des del passat cap de setmana, ja la gent pot circular per esta carretera recent arreglada. La forta nevada va empitjorar l'estat de la carretera i amb l'arribada de la Covid encara no havia pogut ser reparada. Les filtracions o els desprendiments de materials que afectaven el trànsit van provocar que la carretera quedara fora de circulació i, per tant, una via d'accés del municipi de Morella estava tancada. Les obres han pogut dur-se endavant en un període de temps més llarg del que s'esperava, però amb l'aparició del virus que ha afectat a nivell global, aquest procés es va haver de paralitzar. Des de l'Ajuntament de Morella es fa una crida a tots els veïns per a participar en la campanya de donació de sang que arriba al municipi el proper 14 de juliol a la Casa Siurana. Les informo que el dia 14 de juliol se farà l'extracció de sang a la Casa Siurana, com ara ha sigut habitualment per les obres que se van fer al centre de salut, i ara perquè pensem que és un poc més de protecció per si el centre hi haguera més emergències o el que sigui, esperem que no, per supost, però bueno, per protecció ho farem a la Casa Siurana. L'horari és de 5 a 9 de la nit, i suposo que la gent que és donant de sang pues ja sabrà que ja tindrà les seues visites, els seus horaris ja concretats, i simplement això, pues animar la gent que se doni sang, que degut al coronavirus se va tindre que aplaçar ara, que se tenia que fer entre el mes d'abril i això se va suspendre per motius que tots vostès saben, però el problema sanitari que va haver i ara pues mos van cridar que feia falta sang, perquè ja la gent s'està mobilitzant i ja poden haver més accidents i tal, i que els bancs de sang fan falta. No? Simplement fer una crida, que la gent sigui solidària, que vagi com sempre a l'extracció de sang a la Casa Siurana el dia 14 de 5 a 9 de la nit. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha aprovat per unanimitat dels seus membres la restitució ortogràfica històrica del topònim Herbers, tal com s'havia sol·licitat per part de l'Ajuntament d'aquest terme municipal a la institució de la Generalitat que té les competències en matèria d'onomàstica. L'informe, elaborat per la secció d'onomàstica, òrgan que presideix el catedràtic Emili Casanova, concreta que encara que la forma oral actual siga herbès, l'assimilació de la R implosiva per la S es pot explicar per una evolució popular habitual del grup RS.
tal com ocorre, per exemple, en la forma diners a partir de la paraula diners. L'estudi històric i lingüístic conclou que l'evolució del topònim no és obstacle perquè la forma gràfica oficial es consigne la R etimològica. La recuperació de la consonant no modifica el gentilici dels nascuts en este terme municipal de la comarca dels Ports de Morella. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua remetrà la resolució i aprovació de l'informe a la Direcció General d'Administració Local. La Generalitat Valenciana informa que el nivell de risc d'incendis a la zona UN, a la qual pertany la comarca dels Ports, per avui dimarts és de risc baix mitjà. A més, la Generalitat també informa que queden prohibides les cremes agrícoles entre l'1 de juny i el 16 d'octubre, llevat que el pla local ho permeta expressament. De seguida tornem amb tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als Ports són Esport Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dilluns, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 28,5 graus i mínima de 14 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 29 graus i una mínima la matinada, de dilluns a dimarts, de 13 graus. A Cinctorres la temperatura màxima marcava 28,5 graus i la mínima s'ha quedat en 13,5. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 31 graus i una mínima, esta matinada, de 10 graus. A Portell, temperatura màxima de 29 graus i mínima de 14. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 25,5 graus i una mínima de 15 graus. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 31,5 graus i la mínima d'aquesta passada matinada han registrat 10,5. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 31 graus i mínima de 13 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 24,5 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 14,5. Per dimecres s'espera una jornada assolellada i amb l'aparició de núvols que podrien descarregar algun ruixat per la vesprada. Temperatures en línia ascendent, pujant tant màximes com mínimes. Vents de component sud. Per dijous s'espera una situació molt similar en quant a l'oratge.